El Palau de la Música de València exposa des d'esta vesprada la mostra en 59 fragments de l'artista i dissenyador gràfic Pepe Gimeno. Gimeno torna a treballar els materials de rebuig, però en esta ocasió ho fa amb l'escultura, amb tota classe de troballes que replega a la platja d'Oliva, crea un món estètic, acolorit i amb ritmes orgànics. Quan tu agarres material que el tens en una bolsa i el podies tirar perfectament al contenedor i tu d'alguna manera ho obris, ho analitzes, ho valores com a forma i com a color i entonces li dones un sentit, li dones una composició, li dones un espai i de repent allò que està per a tirar de repent té un valor i té una significació que te sorprèn. Pedres i trossos de ceràmica erosionats, pinyols de bresquilla, taps de botella i altres fragments de plàstic, canyes i tota classe d'objectes menuts ben combinats aconsegueixen crear un ambient quasi màgic. Pepe Gimeno treballa des de fa anys amb esta classe de materials, coses de rebuig sense valor que normalment embruten les platges. Del format del baix relleu ha passat ara a l'escultura, que combina amb pintures, unes pintures que trosseja després d'acabar-les i torna a reordenar-les els fragments, creant una obra nova. Estudia retalls de fil d'aram com si foren els mots d'un diccionari i sense variar-ne les formes es disposa com si foren un poema. És el resultat de 59 fragments. Tornarem a partir de les 4 amb la segona edició del nostre informatiu. Ara es deixem amb la previsió de l'horatge. Fins ara.